servei que ofereix l'Ajuntament del Vendrell i que treballa per fomentar l'ocupació i la igualtat d'oportunitats laborals. Com? A través del Servei d'Ocupació i de l'Espai Empresarial, que pretén millorar la formació dels professionals de la comarca i ajudar en la creació de les noves empreses. En definitiva, l'eina està al servei dels emprenedors i de l'economia local. Avui té més possibilitat d'èxit una empresa, un emprenedor al Vendrell, que en una altra zona, d'una altra comarca, que no tingui un servei amb l'experiència que té l'eina. Des de l'any 98 en ara s'han assessorat milers de projectes empresarials, s'han creat centenars d'empreses i, per tant, això és una garantia. No només els usuaris reconeixen la feina feta per l'eina. Diversos organismes públics i privats valoren molt positivament els serveis que s'ofereixen des de l'eina, com la formació, el suport als nous empresaris, els plans d'ocupació o iniciatives com la xarxa emprenedora. Aquest és un bon exemple de com, des d'un àmbit local, se pot treballar amb la gent, no diguéssim separadament de la gent, sinó amb la gent, amb aquestes persones que tenen emprenedoria o que tenen capacitat de generar il·lusió i activitat econòmica, per, entre tots, superar la crisi. Nosaltres pensem que és una bona plataforma, si això es gestiona correctament, i l'eina ho està fent correctament, de donar tot un suport i d'animar, afavorir i conduir d'alguna manera les empreses o els emprenedors que puguin acabar consolidant la seva empresa. La xarxa emprenedora és una de les propostes més innovadores que s'està duent a terme a l'eina. Si fa un any eren 30 els empresaris que pujaven a l'aventura de la xarxa, avui són quasi 100 els que hi formen part. Però, per què es va crear la xarxa d'emprenedors? Aquest va ser una sol·licitud que es va fer l'eina específicament a un grup d'emprenedors, de veure si volíem col·laborar amb l'eina per tal de muntar una xarxa, un entorn de col·laboració en el qual poguéssim compartir sinergies, coneixement, experiències, per tal de crear un col·lectiu que pogués afavorir la dinàmica econòmica de la comarca. Estem en uns moments en els quals ja fa mesos que es denota un pessimisme en tot l'entorn empresarial i, en canvi, la xarxa jo penso que és el contrapunt a aquest pessimisme. La xarxa és optimisme, és voler anar endavant, és combatre aquesta crisi amb elements nous. Les ganes de compartir experiències i coneixements han fet que la xarxa emprenedora es converteixi en un referent. Molts dels empresaris que en formen part han trobat a la xarxa el suport d'un grup de gent que, com ells, intenta tirar endavant el seu propi negoci. Per mi el que ha suposat és estar en contacte amb molts altres empresaris que primer tenen problemes com jo de com iniciar un projecte i dubtes, i després que al revés, he estat en contacte amb emprenedors amb els quals he pogut col·laborar. Poder participar d'un viver d'empreses en el qual hi ha una interrelació molt interessant entre les persones que participen del viver i podem parlar molt a nivell de projectes i veure quines possibilitats hi ha, quines oportunitats hi ha al mercat, cadascú a la seva àrea de negoci, però d'alguna manera integrades. I per una altra banda, a nivell de la xarxa, el mateix, donar-te a conèixer en un entorn on hi ha moltes empreses.